L'audiència ha condenat a 21 anys i 6 mesos de presó Manuel Amancio Álvarez per l'assassinat d'Estela Calduc durant l'atracament d'una sucursal del Banc de Santander a Cambrils ara fa 6 anys. La sentència concretament atribueix a Álvarez els delictes d'assassinat, robatori amb intimidació i ús d'arma en grau de temptativa, així com tinença il·lícita d'armes. El tribunal considera aprovat que Álvarez, juntament amb un segon home, va disparar contra la jove empleada que exercia aquell dia com a caixera amb la intenció d'atemptar contra la seva vida. La sentència ha comptat amb el vot particular absolutori d'una dels tres magistrats. Fa tot just una setmana, el titular del jutjat d'instrucció número 3 de Reus ordenava presó provisional, comunicada i sense fiança per al segon home, detingut en relació amb l'atracament. A ell també se li imputen els delictes d'assassinat i robatori amb intimidació i ús d'arma de foc en grau de temptativa. La detenció es va produir a Bilbao en el marc d'una operació policial de l'Ertzaintza, els Mossos, la Guàrdia Civil i la policia espanyola.